sinó que és més una opció que estem treballant a curt termini, segurament el mes de setembre ho podrem acabar de tirar endavant. Estem treballant en la creació d'una plataforma ciutadana de suport al grup municipal, una mica en la línia de volem fer una llista que es presenti a Olot oberta al conjunt de la ciutadania, que no té per què ser vinculada al partit, però sí que ideològicament estigui propera als postulats de la nostra llista electoral i del nostre grup municipal, i per tant aquesta llista que volem fer oberta la volem treballar des de ja l'estem treballant, però encara la volem obrir més, des d'una plataforma cívica de suport integrada per gent que no està vinculada a Esquerra Republicana, però que a nivell local, a nivell d'Olot, doncs pensa que una bona opció de futur per la ciutat seria donar suport a la llista d'Esquerra Republicana durant aquest mandat i per les properes eleccions. Vol dir que la gent que d'alguna manera s'impliqui en aquesta plataforma doncs participarà en les reunions del grup municipal i per tant participarà en les decisions i les votacions sobre quina posició prenem en les decisions del ple. Vol dir que participarà a l'hora de fer aportacions, fer preguntes al ple municipal o als diversos òrgans de gestió de l'Ajuntament via els dos representants que tenim a la llista, la Clara i jo, en el grup municipal d'Esquerra, i participarà en la confecció i en la proposta i es vagi treballant amb el sentit de ser, com hem dit reiteradament, poder ser més decisius. Podem tenir una llista oberta en què participi doncs, gent que no estigui directament vinculada amb Esquerra o que potser sí que és bastant propera però que no li interessa tant treballar a nivell nacional, a nivell de Catalunya, com a nivell local.